El protagonista d'avui del Contrast creu que viatjar hauria de ser una assignatura a l'escola. És un escriptor i viatger especialitzat en literatura de viatges, un gènere que reivindica. Dirigeix Tuxit Edicions, des d'on publica els llibres de viatges i muntanya. Es diu Enric Soler Raspall i afirma que el viatge és viatge si et transforma. Sí, perquè bàsicament jo escric literatura de viatges, és el que he estat fent pràcticament sempre, els projectes que desenvolupo directe o indirectament, però bàsicament molt directament tenen a veure amb la literatura de viatges i és un sector que intento professionalitzar. Aleshores, quan viatjo ja no viatjo per plaer, perquè per mi el plaer me l'ocasiona el poder desenvolupar un projecte que sempre va vinculat en aquest viatge que faig. No? Realment, a l'any 85, recordo que amb dos amics més se'ns va ocórrer la idea aquesta de dir, ostres, si sortim de Terrassa i anem a peu molts quilòmetres, què passaria? Clar, molts quilòmetres va ser buscar un lloc a l'altre vessant de la frontera, que en aquest cas va ser Tues entre Valls, i pel tema que era tenir les Tes també és Terrassa, Tues entre Valls, i utilitzar els GRs, la xarxa de GRs, per connectar-ho tot. I va ser la primera vegada que se'ns va ocórrer doncs, fer una cosa d'aquestes característiques i vam estar uns 15 dies, cada dia escrivíem tots tres el diari de com ens havia anat i anàvem doncs, com anava abans, amb aquelles motxilles pesades, amb el fogonet, les botes aquelles grosses, anoracs pesants i fent bastants bivacs per aquí i per allà. No? La idea és que va resultar tan bona, ens va agradar tantíssim, que a mi se'm va quedar doncs, enquistada la idea de tirar més del fil i acabar-ho com de professionalitzar traient un llibre més endavant. No? Llavors doncs, això va acabar l'any 93 amb la travessa del Cap de Creus al Cabo de Fisterra, és a dir, unint els punts geogràficament més distants des del mapa físic d'Espanya, de l'Espanya peninsular, lògicament, i bé, aquests punts sense GPS que no n'hi havia, sinó que amb els mitjans que hi havia aleshores, vaig veure que la distància més allunyada era aquests 1.600. Ara ja més acuradament es veu que són 1.700. I aquesta va ser la primera vegada que em vaig plantejar de fer un viatge on després li pogués treure un partit professional. La gent em diu, ostres, quina enveja, que tu que ets tan viatger, no? I jo dic, no, si probablement viatges més tu que jo, perquè jo aquest tipus de viatges, si els faig un cop l'any ja és molt. A vegades, el promig podria ser un viatge cada dos anys aproximadament, o dos i mig. El que passa és que, clar, quan jo faig un viatge d'aquestes característiques, acostuma a ser d'un mes, potser, acostumo a preparar-me moltíssim i acostumo a anar amb la idea clara de que és feina. I això sempre passa que moltes vegades no admet companyia, o la companyia que admet és una companyia, doncs, d'alguna manera, sabent que tu vas a treballar. Que no... I és que és la meva manera de gaudir, és a dir, que no sé, fer un viatge de plaer sense que no estigui prenent anotacions sobre el que sigui. No? Prefereixo viatjar ben acompanyat que sol, però prefereixo viatjar sol que mal acompanyat. I, esclar, ben acompanyat és complicat quan vas a treballar. El fet d'anar a escriure aquest llibre de la Patagònia, que de fet ara l'hem reeditat recentment, és aquest de per la Ruta 40, a través de la Patagònia de Bruce Chatwin, doncs aquest llibre el va editar la Magrana en el seu dia i ara és un dels que hem reeditat amb Tuxit Edicions perquè estava ja descatalogat, difícil de trobar, li hem posat fotografies, li hem posat algun capítol extra i doncs això, a través del llibre aquest de viatge d'en Bruce Chatwin vaig veure que realment la literatura de viatges i de muntanya com a gènere tenia molt per reivindicar i jo doncs em vaig erigir com una mica l'abanderat. Sí, home, sí. D'una banda, clar, hi ha el viatge físic, que és el que tu fas durant un període de temps, i aquest viatge físic, doncs, evidentment, està circumscrit en un període temporal. Clar, la bona literatura de viatges es tracta de que pugui transcendir això i que un llibre que ha estat escrit 20 anys abans pugui ser actual, no? Llavors, clar, aquí hi ha la feina de l'escriptor. Per sobre de tot, que el viatge o et transforma o no és viatge. I això no és una frase meva, és una frase que ja s'ha fet servir molt, però és que és cert, els viatges han de ser viatges abans que res interiors. Has de sortir reforçat del viatge, has de sortir coneixent coses que no sabies del viatge i, per naturalment, has de ser el màxim condescendent amb la gent que viu en els llocs per on viatges. Això és un axioma importantíssim en mi, vull dir que sempre miro de tenir el màxim respecte, de no prejudiciar
amb judicis etnocentristes als llocs on vaig i fer participar al màxim doncs, la gent dels llocs que viuen en aquests llocs que tu visites. No? I al mateix temps t'ha de posicionar en el lloc que ets, que realment és molt més petit del que tu t'imagines sempre. Si tu mires des d'un punt de vista endocentrista, de jo sóc terrassenc, jo sóc d'aquest barri... Clar, com més avall tires, si això no ho contraposes, una visió àmplia, acaba sent, doncs sí, val, ets d'aquí, correcte, però home, també ets de moltes altres llocs, no? Si amplies el zoom, llavors es tracta una mica de jugar amb el zoom, i això a vegades costa, i avui dia més, que sembla que pots estar tot arreu, però precisament acabes estant molt banalment en els llocs. I vull dir que pots estar a internet, a qualsevol pàgina del Japó, dels Estats Units, d'Alaska o d'Austràlia i pots no estar veient res, exactament. I això es veu molt a l'Himàlaia. A l'Himàlaia ja vaig conèixer uns metges francesos jubilats que des de feia no sé quants, 17 anys o així, anaven cada any a una vall concreta, que és la vall del Sanskar, a curar a la gent d'allà. I ho deien, que ells amb el temps havien vist que la gent doncs, banalitzava l'Himàlaia, que es pensa que per anar ben equipat tothom pot fer qualsevol cosa, i home, qualsevol cosa no. Qualsevol cosa, amb les condicions que es necessita, amb el temps que requereix i amb l'aclimatació necessària, sí, però qualsevol cosa perquè vagis ben equipat, no. I aleshores doncs, és una cosa que ens trobem. I el de pacient anglès, ara que me'n recordo, doncs, va ser a través de la pel·lícula, perquè la pel·lícula del pacient anglès, recordareu que surten uns nedadors, unes figures d'uns nedadors, quan comença la pel·lícula, que la noia l'entra dins una cova i surten unes pintures rupestres. Jo les pintures rupestres sempre m'han agradat molt i, de fet, des de jove que ja he anat a veure les de la Pietat, d'Ullacón, etc. M'interessa molt l'art llevantí, potser perquè de petit el pare també ens hi duia, els pares ens hi duien a la zona de Castelló, Morella i els ports. I allà surten unes pintures, que de fet allà surten unes pintures així, després he sabut que tenen que són així, o sigui, les pintures del pacient anglès, i que no estan en les coves que surt a la pel·lícula. Però bé, vaig veure aquelles pintures d'uns nedadors que són la prova evident de que en el Sahara hi va haver una època que hi havia aigua. I per tant vaig dir, ostres, això és interessant. Vaig començar a desenrotllar allò, el fil aquest, no? Vaig veure que la pel·lícula provenia del llibre, el llibre provenia d'un altre llibre, que era el llibre que havia escrit el Laszlo Almasi, que és el descobridor d'aquestes coves, i que aquestes coves estaven en algun lloc, en aquell temps una mica indeterminat, de Líbia a Egipte, i vaig dir, home, això fa molt bona pinta. I bé, però per arribar a les coves vaig haver de fer tres viatges, dos al desert líbic i un al desert egipci, perquè realment estan a 13 quilòmetres territori egipci endins, i finalment doncs, bueno, vaig arribar aquí. No? Llavors, doncs, clar, per exemple, aquest viatge, a part de les pintures, que era el leitmotiv fonamental vinculat al llibre i a la pel·lícula, doncs, bueno, per exemple, vam trobar el famós cristall líbic, que aquest tipus de vidre és únic d'aquesta regió del Sàhara, no està enlloc més, i la versió més plausible de la seva formació sembla ser que va caure un meteorit, i el meteorit en impactar amb la sorra del desert, ja sabeu que la sorra fosa dona vidre, no? El vidre es fa amb sorra fosa, doncs al xocar el meteorit, la fricció de l'escalfor del meteorit amb la sorra del desert va fer aquest tipus de vidre que tu mires i sembla com un plàstic, perquè no és ben bé ni un vidre ni un plàstic. I la història d'aquest vidre és que una de les màscares de Tutankamon té aquí un escarabat sagrat que està fet amb aquest tipus de vidre. Aleshores, durant molta època els investigadors no sabien d'on provenia això, i esclar, no ho podien saber perquè realment només hi ha un lloc al món on això es faci, que és aquí. Aquesta és la petxina, una petxina que em va regalar la mare quan vaig decidir fer la travessa aquesta del Cap de Creus al Cabo de Fisterra, que hi ha doncs, una medalla de la Mare Déu de Montserrat i hi ha una vieira d'aquestes doncs, amb una insígnia. Bé, una mica per explicar que a la meva vintena d'anys i escaig, doncs, que trobis uns pares que tu els dius que te'n vols anar a travessar l'Espanya Península a peu i no facin un drama, sinó que et donin suport i ànims i t'ajudin i t'entenguin, doncs és molt important. Una dent de tauró, que aquí et podria semblar que està acabada d'arrencar, però en realitat és un fòssil, el que passa és que el vent de la Patagònia, que és constant i molt fort, va llimant-ho tot, i a la que et troba doncs, un sòcol més fort, el preserva i l'esmola, i sembla doncs, res, que li acabi d'arrencar el tauró fa 2 dies, però realment doncs, té
molts mils d'anys, no sé dir-te-la exactament, però molts. Dos curiositats de l'Himàlaia, un és el molinet devocional, perquè la gent doncs, que hi ha allà, que són budistes, pràcticament tots viatgen amb aquest tipus de molinet devocional, que bàsicament aquí té uns mantres, fórmules sagrades, ja sabeu que el més famós era l'Om Mani Padme Hum, i si obres a dintre hi ha uns escrits també sagrats, de manera que quan tu el fas giravoltar, doncs tots aquests mantres sagrats, aquestes frases sagrades de benaurança, s'escampen als vents. I potser el que és interessant d'explicar és que això ho fan en benefici de tots els éssers, que això és curiós, perquè no és perquè jo tingui molts mèrits, per anar acumulant mèrits, sinó que la funció d'acumular mèrits és en benefici de tots els éssers. No, és que el jovent hauria de viatjar. És que hauria de ser una assignatura obligatòria, no? Jo, 3 mesos, interrail i vinga, no? Allà on vulguis. Perquè s'aprèn molt. S'aprèn molt de tu mateix, en relació amb els altres, s'aprèn molt de l'entorn, s'aprèn molt del viatge, del que tu esperes, el viatge, el que et trobes, i s'aprèn molt del viure l'aquí i ara, que això ho tenim també molt oblidat a vegades, i és l'única cosa que tenim, perquè el futur no ha arribat i el passat ja ha passat, i l'aquí i ara és el que hi ha, i moltes vegades se'ns escola entre els dits, com la sorra del desert.